Avui fa 3 mesos exactes que una part del govern de Catalunya s'instal·lava a l'exili amb una doble intenció: preservar la continuïtat de la institució històrica del nostre autogovern i mantenir la capacitat d'acció i opinió per defensar el mandat de l'1 d'octubre. Ambdues intencions romanen intactes i hem procurat en tot moment que les accions i decisions desenvolupades a l'empara d'aquest compromís s'expressessin amb la màxima dignitat, la màxima exigència democràtica i el màxim compromís amb la voluntat dels nostres conciutadans. El Parlament de Catalunya em va elegir president el dia 10 de gener del 2016 i aquell Parlament no em va retirar mai la confiança. El cessament el va ordenar per decret el govern espanyol, no pas el Parlament que representa la voluntat popular. I ho va fer el govern d'una manera que molts han considerat contrària a la pròpia Constitució. Avui m'hauria agradat dirigir-me a tots vosaltres amb el ple d'investidura ja celebrat i, per tant, investit altre cop com a president de la Generalitat de Catalunya. S'hauria materialitzat així la voluntat de la majoria absoluta dels diputats electes del Parlament, majoria que respon a la voluntat nítida expressada a les urnes el dia 21 de desembre. Els 68 independentistes, els diputats independentistes que estaven disposats a investir-me com a president, són la millor garantia democràtica per a la celebració d'aquest ple, i no hi ha cap altre candidat possible ni cap altra combinació aritmètica possible. Lamentablement, però, el ple no s'ha celebrat. El president del Parlament ha optat per un altre camí i la seva decisió l'hem de respectar. La democràcia implica acceptar els resultats electorals i l'Estat no només no els ha acceptat, sinó que ha intentat canviar els despatxos allò que no ha guanyat a les urnes, rebregant barroerament la llei i els drets dels diputats i la voluntat dels electors. Creiem que la democràcia ni s'ajorna ni se suspèn. Nosaltres no acceptem que es puguin dictar presidències des de Madrid, de cap manera. No ho podem acceptar perquè fer-ho seria hipotecar, d'ara endavant i per sempre, els resultats electorals de Catalunya. Fer-ho seria rendir-se a les maniobres de l'Estat i trair la voluntat dels electors d'ara i de tots els que han lluitat per dotar el nostre país d'institucions legítimes i democràtiques. Fer-ho ens obligaria a deixar de mirar els ulls dels que han fet grans sacrificis personals per arribar on som. La realitat és que som enmig d'un conflicte polític, d'un conflicte que nosaltres no volem ni hem buscat. Aquests dies i aquestes hores he sentit moltes veus que reclamen amb urgència que posem fi al 155 i la investidura i la formació d'un govern és el camí més ràpid. Tanmateix, no podem esperar garanties d'un sistema judicial que empresona els Jordis, en Quim i l'Oriol, que manté a l'exili el govern legítim de la Generalitat, que fa seguidisme d'un govern que s'assalta la llei i suspèn els drets més elementals. L'Estat espanyol continua fent el xantatge d'obligar-nos a escollir un president i un govern que els complegui a ells, o altrament mantindran en vigor, sense cap rubor ni remordiment, el cop d'estat del 155. Si ja ho han dit, estan disposats a pagar el preu que sigui necessari. I si aquest preu és saltar-se a l'Estat de dret, ja ens han aclarit que estan disposats a pagar-lo. La decisió del poble de Catalunya, però, del dia 21 de desembre, és inapel·lable. No volem el 155. No volem que se'ns forci a fer polítiques alienes a la voluntat dels ciutadans. No volem que se'ns continuï reprimint i perseguint per les nostres idees. I pensar que s'aixecarà el 155 complint com a alumnes avantatjats la doctrina del 155 és d'una gran manca de realisme. El realisme és el 21 de desembre. El bany de realitat són els més de 2 milions de vots a favor de la independència en unes urnes amb unes condicions impossibles on va anar a votar gairebé el 80% del cens. La normalitat democràtica és la que surt del Parlament i no la que surt d'un tribunal constitucional interferit i teledirigit per la Moncloa. Haurem de dedicar els propers anys a defensar-nos com a país des de totes les posicions. I reconeguem-ho, no sempre amb els elements a favor, però Catalunya no s'ha rendit. El projecte de país lliure, de país millor, uneix molta més gent que no pas el d'un país sotmès i decadent. Avui Catalunya tenia l'oportunitat de continuar construint el país que els seus ciutadans volen, però haurà de mantenir-se encara en la paràlisi a què l'obliguen els qui han perdut les eleccions. Avui hauríem d'estar parlant dels projectes de govern per als propers 4 anys,
de com encarem com a govern legitimat per les urnes l'etapa de restitució i de regeneració democràtica, però hem de continuar parlant de la inefable judicialització de la política catalana que frena el nostre progrés col·lectiu i afecta especialment aquells sectors socials més desafavorits. No tinc cap dret a obrir cap porta que legitimi aquest atac que hem sofert com a país. Sobre els resultats d'un xantatge no es pot construir futur, no es pot construir república, no es pot construir dignitat ni democràcia. Tanmateix, sobre els resultats del diàleg i la negociació, tot és possible. Negar-se a parlar, negar-se a relacionar-se amb aquesta realitat, és negar als catalans la llibertat de poder decidir no ja si poden escollir un govern que vol un estat independent, sinó la llibertat de si poden escollir un govern. Per això ha arribat el moment que la majoria social i política del sobiranisme doni una resposta unitària i coordinada a aquest nou atac per abordar l'etapa de desplegament del mandat de l'1 d'octubre i del 21 de desembre. Convido amb aquest propòsit els representants d'aquesta majoria que ens permeti superar el desafiament de l'Estat d'una banda i de l'altra ens permeti consolidar les posicions assolides en aquests darrers anys de mobilitzacions pacífiques i democràtiques i ens permeti finalment desplegar sense xantatges ni repressions el mandat de les urnes. El que ens ha dut fins aquí ha estat la unitat. No la perdem. És el que somien els qui ens volen a la presó i a l'exili per molts anys. Mantinguem-nos units perquè vindran nous desafiaments democràtics que només podrem superar si persistim de la manera en què els hem anat superant un darrere de l'altre. Tenim certament al davant un estat molt poderós i amb permís per anar més enllà de l'estat de dret, però que no pot evitar posar en evidència les seves costures quan ens hi adrecem sense complexos, sense por, amb serenor, però sense renúncia. Si ens mantenim junts, ferms, dignes, democràtics i pacífics, anirem avançant fins a la plenitud de la nostra llibertat, perquè hi tenim dret i perquè ens l'hem guanyada.